Benvingut a la Casa d'Espiritualitat Sant Felip Neri. Estem contents de que vinguis a veure'ns. Aquesta casa, segons diuen, és la més antiga del barri de les Tres Torres. Aquest és un dels tres edificis que donen nom al barri de les Tres Torres, data del 1906, i es va construir sobre una antiga masia del segle XVIII, de la qual encara s'hi conserven alguns murs originals i aquesta pedra amb un gravat premonitori. En la masia o en una ermita al costat de la masia, que havia al costat de la masia, pensem, no ho sabem exacte, però relacionat amb la masia, el frontis era esta pedra. I esta pedra diu, en llatí, la casa de Déu és casa d'oració. La comunitat de les Filipenses hi va arribar el 1915, quan la van comprar per instal·lar-hi el noviciat. En aquella època, eren tantes les novícies que van haver d'ampliar l'edifici modernista. Amb el temps, però, la casa es va anar buidant. Però tota aquesta ala estava desocupada i, clar, era un càrrec de consciència en Barcelona tenir una casa amb la necessitat que hi ha de vivenda i tot, tant metres quadrats i sense res. Vam pensar, nosaltres, des de la comunitat del Col·legi de Lourdes, vam pensar que això estaria bé per a una casa d'exercici. El 2009 van inaugurar la Casa d'Espiritualitat després d'una reforma profunda que va convertir l'antic noviciat en un lloc perquè la gent pugui trobar-se a si mateixa sense discriminar cap religió ni cap creença. Aquesta estàtua que veieu aquí respon a l'esperit de la casa. És un monument a les religions. És una sala multiusos. Pot ser per conferències, pot ser per concerts, per espai lliure, si hi ha un curs de dansa, i també és la capella. Té una paret frontal. A través de la Fundació Valors Humans, és la responsable perquè les activitats que es realitzen responguin als objectius de la casa, que és la pràctica d'una espiritualitat oberta i seriosa. És una fundació constituïda per la comunitat i per molts amics i companys voluntaris que ens han ajudat sempre. I llavors està integrada per unes àrees. I està l'àrea de la espiritualitat. Què vol dir això? És l'àrea que se preocupa de totes les activitats de la meditació zen. Se preocupa també de cursos, de xerrades, de simpòsiums. Una segona àrea dedicada a activitats relacionades amb l'àmbit educatiu, l'art i la cohesió social. I la tercera àrea dedicada a l'alimentació i salut. Així doncs, la Casa d'Espiritualitat de Sant Felip Neri és un lloc obert de diàleg i interreligiós.